Hola, amics i amigues, i benvinguts una vegada més a Quatre Ferros Forjats. Avui vos anem a contar una rondalla, la rondalla d'Estefania i el pirata Dragut. Això va ser i no ser una jove anomenada Estefania que vivia a Benavites, un poble de la comarca del Camp de Morvedre, a 2 llegües de la costa. Estefania era una xica a qui li avorria viure en un poble molt tranquil on mai passava res. En aquells temps hi havia un pirata anomenat Dragut qui tenia atemorida tota la costa valenciana i, malgrat anar sempre de port en port, aquell pirata no sabia nadar. El pirata era tan agarrat que el seu vaixell tenia un forat al casc que no volia reparar per no gastar diners. Així que quan navegava li tocava anar traient l'aigua per evitar que el vaixell s'afonés. Els més vells dels pobles costaners deien que aquell pirata amagava tots els tresors que furtava dins d'una cova a prop d'una muntanya de Cullera. Un dia, a l'horta de son pare, Estefania s'afanyà en fer la collita de carabasses i s'adreçà cap a les muntanyes amb la intenció de viure alguna aventura, però en tot el camí no va trobar ningú i per això somiava de quan en que aquell temut pirata, qui navegava en un vaixell foradat, vingués per la costa de la comarca. Quan arribà al peu de la muntanya, mirara vessant amunt i m'emprengué a pujar fins al cim. Sabia que si arribava dalt del tot, podria veure gran part de la tranquil·la comarca del Camp de Morvedre. De sobte, Estefania topetà amb una bruixa qui cercava alguna cosa entre les pedres. «Qui ets tu?», s'estranyà Estefania. «Soc una mena de metgessa que vinc de la vila de Segart. Conec les propietats curatives de totes les plantes de la contornada. I com que estem en novembre, estava preparant una poció per evitar els refredats durant l'hivern. I l'únic que em resta per fer funcionar aquesta poció és mullar a dins una ploma del llom d'un corb. I com que hi ha un bon grapat de nius de corbs en aquesta muntanya...» Estefania, sense dir res, es va llevar el seu xupetí i se'l va amanir a les mans. Va fixar-se en un raconet que hi havia al costat d'una penya on feia una estona havia vist entrar un corb, llançà el xupetí i va picar les mans. De sobte, d'allà va eixir un corb qui es va fer un embolic amb la peça de roba. Estefania l'agafà i l'apropà a la metgessa. Aquesta, molt agraïda, li va prendre una ploma i li va dir: «Mira fixament aquell arbre d'allà», ordenà Estefania. «Les fulles són verdes i els troncs són marrons. Mireu aquest objecte, ara n'hi ha 2». Va cridar mirant l'arbre que sense cap dilació es va duplicar deixant bocabadada Estefania. Digueu aquestes paraules mirant fixament qualque cosa i on hi ha una hi hauran 2, però només funcionarà fins la nit de Nadal, entès? En arribar a la vila de Benavites, feu servir molt sovint aquest encanteri. Quan treia un poal d'aigua d'un pou, deia les paraules màgiques ja que es mudaven 2. I quan anava per farina o llavoretes o palla o carlotes, d'allò que portaves a casa, de sobte hi havia 2. Inclús quan anava a pagar al forn, en comptes de donar-li una moneda al forner, al darrer moment li'n donava 2. I així, aquella xicoteta vila de Benavites començava a tindre renom per la creixença econòmica que tenia gràcies a l'encanteri que feia servir Estefania. Malauradament, aquella prosperitat econòmica va arribar als oïts del pirata Dragut, aquell vàndal que volia tindre més i més tresors acumulats al seu amagatall prop de Cullera. Així que a 24 de desembre s'adreçà amb el seu vaixell foradat cap a la costa que hi havia 2 llegües de Benavites. Allà va deixar el seu vaixell i caminar fins a la vila. I com que a la vila no hi havia ni un mur ni mig per barrar-li el pas, el pirata es plantà en un tres i no res enmig la plaça del poble. Un cop allà dret, el pirata volgué saber com era que aquella vila tenia tanta prosperitat i el fill del forner, qui era un bocamoll, li explicà que hi havia una jove anomenada Estefania qui podia fer que on hi havia un hi hagueren 2. Això li agrada molt al pirata, perquè si la portava al seu cau on tenia amagat el seu tresor, podria fer que es dupliqués per 2. Pare d'Estefania va apropar-se al pirata i li va dir que no li deixaria que s'emportés la seva filla mai de la vida. I allà, al mig de la plaça, s'encetà una lluita espassa que durà fins que el pirata va malferir el pare d'Estefania a la cama.
Altres dos valents homenots del poble foren els qui s'enfrontaren amb el pirata Dragut, però amb dos amb el mateix resultats que el pare d'Estefania. En veure que Dragut no anava a aturar-se fins a emportar-se-la, Estefania, a contracor, s'apropà al pirata i li va confessar que ella era Estefania i que, efectivament, gràcies a la druida de Segar, tenia el poder de multiplicar els objectes per 2. I per demostrar-li-ho, Estefania va mirar un arbre que hi havia a la plaça i va dir: «Les fulles són verdes i els troncs són marrons. Mireu aquest objecte. Ara hi ha 2». I on hi havia un arbre, ara hi havia 2. El pirata, en veure aquesta meravella, li va demanar de males formes a la xiqueta que li acompanyés a la seva cova per multiplicar el seu tresor per 2. Estefania s'ho va rumiar durant uns segons. Finalment, però, i sorprenent a tots els presents, li va respondre que sí, això sí, sempre i quan complirà una condició, que després de fer-li aquell favor de duplicar el seu tresor, li tornés al seu poble sana i estàlvia, perquè ella volia passar la nit de Nadal amb la seva família. El pirata, en sentir aquella menudeta petició, va accedir de bon grau, i acte seguit, aquell 24 de desembre, ambdós estaven navegant cap a Cullera, on hi havia la cova del tresor. Durant el trajecte, el pirata havia d'agafar un poal i buidar l'aigua de la coberta, perquè hi havia un forat per on entrava l'aigua. I si no ho feia, el vaixell s'afonava. És més, el pirata li va explicar a Estefania que li venia justet arribar als jocs si no llevava l'aigua de la coberta del vaixell. I tot perquè no volia pagar la despesa de la reparació per ser massa cara. També li va dir que tot plegat era molt mal assumpte perquè ell no sabia nedar. Un cop arribaren a la cova del Dragut, Estefania, com ben bé havia acordat amb el pirata, va mirar el tresor i va dir: «Les fulles són verdes i els troncs són marrons. Mireu aquest objecte, ara en són 2». I on hi havia un tresor, ara hi havia 2. Un espectacle meravellós a ulls del pirata. En veure que Estefania havia complit la seva paraula, el pirata volgué complir de seguida la seva part de l'acord, així que ambdós pujaren al vaixell i se'n tornaren cap a les costes de la comarca del Camp de Morvedre, on hi era la vila de Benavites. El sol ja es ponia per darrere d'una muntanya anomenada Garbí quan arribaren a la costa on pescaven els vilatans de la vall de Segó. Un cop a eixa costa que distava 2 llegües de Benavites, Estefania i el pirata veren que tots els veïns i veïnes estaven esperant la jove. Aquesta baixà del vaixell i abraçà sos pares. Estefania, en veure que el vaixell del pirata s'allunyava a poc de la costa, enmig de la foscor amb Dragut a dins, mirà fixament el foradet del casc del vaixell per on li entrava aigua a la coberta i va dir: «Les fulles són verdes i els troncs són marrons. Mireu aquest objecte, ara hi ha 2». I on hi havia un forat, ara hi havien 2, i tots els vilatans de Benavites veren com el vaixell del pirata Dragut s'afonava a poc enmig de la foscor. Sabedors tots que aquell pirata, qui tenia atemorida tota la costa, no sabia nedar, i des d'aleshores cap dels pobles costaners va tornar a patir un atac del pirata Dragut. Aquella mateixa nit, els vilatans li feren una festa a Estefania i aquesta els va dir que ja havia perdut el poder de duplicar les coses, però que si els hi semblava bé a tots, com que ella sabia on era la cova del Dragut, podrien anar-hi, prendre el seu tresor i repartir-ho per tots els pobles costaners que havien patit les malifetes de Dragut. Així, amb eixos diners podrien alçar murs i torres de guaita per evitar futurs atacs pirates. A tots els va semblar una idea meravellosa. Així que, dit i fet, anaren a la cova i agafaren tot el tresor. Varen recórrer tota la costa valenciana i varen repartir el tresor per tots els pobles costaners. Amb els diners que corresponia al poble de Benavites, els vilatans decidiren alçar una torre ben alta, des de la qual podrien veure la mar per saber, en tot moment, si venien pirates per allí. I conte contat, la rondalla s'ha acabat i el pirata Dragut en la mar s'ha ofegat. Esperen que vos hagi agradat i fins a la propera, amics i amigues.